Avui, a Objectiu 2030, parlarem de la pobresa. Entrevistarem Alexandra Gavarró, de la Creu Roja, i el repte. La Rita ens proposarà convertir el món en un petit poble de 100 habitants. Hola, què tal? Això és Objectiu 2030. En aquest programa et volem explicar què són els ODS. Veuràs, al setembre de l'any 2015, els 193 països que formen les Nacions Unides, que són gairebé tots els països del món, van fer un gran acord. Un pla comú per erradicar la pobresa, lluitar contra la desigualtat i la injustícia i posar fre al canvi climàtic. Aquest pla el van anomenar Objectius de Desenvolupament Sostenible, o el que és el mateix, ODS. Són 17 objectius que ens han de permetre complir aquestes 3 grans fites abans de l'any 2030. Avui us parlarem de l'ODS número 1, fi de la pobresa. Actualment, al món, encara hi ha milions de persones que viuen amb menys d'1,5 € al dia i que no tenen accés a una alimentació adequada, aigua potable i a un habitatge digne. Per parlar de la pobresa, avui tenim a l'Alexandra Gavarró, de Creu Roja Catalunya. Hola, Alexandra. Hola, Joan. Primera pregunta. De què parlem quan parlem de pobresa? Quan parlem de pobresa, l'hem d'entendre no només des del punt de vista de la renta, dels ingressos o dels recursos econòmics. La pobresa, Joan, va molt més enllà. És un problema de drets humans, vinculat amb la capacitat de les persones de satisfer les seves necessitats bàsiques. Poder menjar, tenir un lloc on viure, l'accés a l'aigua potable, poder mantenir la llar a una temperatura adequada, sobretot a l'hivern, que és quan fa més fred, i l'accés als serveis bàsics de salut, educació i lleure, entre d'altres. I les xifres quines són? A nivell global i a nivell local, a casa nostra, a Catalunya? Primer de tot, algunes xifres a nivell global i segons les Nacions Unides es calcula que hi ha 783 milions de persones que viuen per sota l'umbral de pobresa internacional, que és $1,9 diaris. I el 50%, la meitat de les persones que viuen en situació de pobresa al món, són menors de 18 anys, és a dir, són nens i nenes, nois i noies. Segons l'IDESCAT, que és l'Institut d'Estadística de Catalunya, aquí la taxa total de risc de pobresa és del 21,3%. Què provoca que una família es trobi en situació de pobresa i què pot fer per sortir-ne? Moltes persones que pateixen una situació de pobresa és degut fonamentalment a no tenir feina o a tenir una feina que, tot i tenir-la, no els permet cobrir les seves necessitats bàsiques. En molts casos, la pobresa també es transmet entre generacions i el sexe o l'edat, com hem vist abans amb les dades que us acabem d'explicar, són factors que poden complicar-ho encara més. Per tant, què és el que podem fer? Doncs per tal de facilitar que aquestes persones puguin sortir-se'n, hem d'anar més enllà d'ajudar-les a cobrir les seves necessitats bàsiques. Hem d'enfortir les seves capacitats, fer-les participar i implicar-les en la recerca i la implementació de solucions. I com contribueix, Alexandra, la Creu Roja en la lluita contra la pobresa? Doncs mira, nosaltres, a través de projectes de lluita contra la pobresa, per exemple, atenem necessitats vinculades amb l'alimentació, la higiene, la roba, l'accés als subministres bàsics, com pot ser la llum, l'aigua, i també treballem per prevenir l'exclusió residencial. Què vol dir això? Doncs que procurem que les persones mantinguin i no perdin les seves llars. També tenim molt en compte des de la Creu Roja com afecta la pobresa a la infància. Portem a terme diferents accions, des de les beques menjador, ajudes pel retorn a l'escola, ajudes pel vestuari, suport i acompanyament a les famílies i també activitats d'oci i de lleure per a aquests infants i famílies. I ara, l'última pregunta. És assolible l'objectiu de la fi de la pobresa per l'any 2030? Ostres, Joan, quina pregunta més difícil. És difícil, és difícil. La veritat és que nombroses persones expertes ens diuen que sí, d'acord? Que és possible posar fi a la pobresa extrema, però que per fer-ho necessitem uns quants anys encara, entre 10 i 20 anys. Hem de treballar de valent, hem de continuar treballant de valent per aconseguir les fites dels ODS arreu del món.
cal treballar, a més, junts i juntes, és a dir, els governs, les ONGs, les empreses i també els ciutadans i les ciutadanes, des d'una òptica, no? Des de local i de proximitat, però també amb una mirada global, no? Amb el que està passant al món avui en dia. Doncs moltíssimes gràcies, Alexandra. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A reveure, Joan. De què parlem quan parlem de pobresa? La pobresa no és només la falta d'ingressos, sinó la dificultat de les persones per satisfer les seves necessitats bàsiques. Quanta gent es troba en situació de pobresa? Es calcula que hi ha 783 milions de persones al món que viuen per sota del llindar de la pobresa. La meitat d'aquestes persones són menors de 18 anys. I a Catalunya? Aproximadament, un de cada 5 catalans es troba en risc de pobresa. Què fa que una persona es trobi en una situació de pobresa? Principalment, la falta de feina, o tenir una feina que no permet cobrir les necessitats bàsiques. En molts casos, també, la pobresa es transmet entre generacions. Com contribueix la Creu Roja en la lluita contra la pobresa? La Creu Roja atén necessitats vinculades amb l'alimentació, la higiene, l'accés als subministraments bàsics de llum i aigua i amb l'habitatge. També combat la pobresa infantil a través de beques menjador, ajudes pel retorn a l'escola o projectes de lleure. És assolible l'objectiu d'acabar amb la pobresa per l'any 2030? Moltes persones expertes ens diuen que és possible posar fi a la pobresa extrema en un termini de 10 a 20 anys. Per fer-ho, cal que governs, empreses, ONGs, ciutadans i ciutadanes treballin junts. I tu? Ja fas prou per erradicar la pobresa? Què podem fer des de casa? Comenta-ho amb la família o els amics. Nosaltres, mentrestant, et fem aquestes propostes. Mira si tens a casa llibres, roba o joguines que ja no utilitzes per donar-los a qui més ho necessita. Parla amb la família per començar a comprar productes procedents del comerç just. Pensa en la pobresa abans de comprar-te unes bambes, canviar el mòbil o llançar qualsevol objecte que encara serveix. Informa't sobre la feina d'entitats i associacions que lluiten contra la pobresa i participa en les seves activitats. I a continuació, el repte. Tingues preparat paper i llapis o el mòbil o una tauleta per capturar la pantalla de la tele. Hola, què tal? T'imagines reduir la població de la Terra, que és de gairebé 8.000 milions d'habitants, en una petita comunitat de 100 persones, però mantenint les mateixes proporcions? Per exemple, si la meitat de la població de la Terra són homes i l'altra meitat són dones, en aquest petit poble de 100 habitants passaria el mateix. O, si hi ha més asiàtics que europeus o africans, aquí seria igual, però amb una versió reduïda. Et fas a la idea de com seria? Doncs això és exactament el que ha fet el projecte La Terra en Miniatura. Et proposem que visitis la web. Tafaneja una mica, però sobretot, mira el vídeo que hi ha a la part inferior. I ara, t'atreveixes a passar tota aquesta informació a una infografia? De tota aquesta gent,
Quantes persones viuen en una ciutat i quantes en un poble? Quanta gent no té aigua potable? O quanta gent no té connexió a internet? Fes servir un full de paper per cada indicador. Fixa't especialment en aquells indicadors relacionats amb la pobresa. I representa la informació d'una forma gràfica, amb dibuixos o imatges que cridin l'atenció al públic. Per acabar, enganxa tots aquests fulls i tindràs un mural. Què et sembla? En aquesta web trobaràs idees inspiradores sobre com representar algun dels indicadors. Quan tinguis el mural fet, ensenya'l a la família i després guarda'l. Amb tots els treballs que anirem fent dels ODS podràs fer una col·lecció i ensenyar-lo al curs vinent a l'escola. A reveure! Què? Què t'ha semblat? Sobretot, no t'oblidis de fer una foto al teu mural i fer-nos-la arribar. Nosaltres el penjarem a la web d'Objectiu 2030. A reveure!